No s'han de perdre les bones costums. La revetlla de Sant Joan. El teu secretari no l'has trobat. No em filmi. Nena. Bien, muy bien, me parece bien. Váyanse. Hi va haver coca, cava, balls i cançons. Has arribat avui? No. Sí, vaig arribar, no vaig vindre molt. Hem dit que havies pujat molt ara, no? El tonto con los nietos. Pero todos los caminos me llevan a ti, Rocío, Rocío, para ser feliz. Cel obert d'esperança. Somriure que tot... Vale, la de primera. Y si no